Hola. En aquesta píndola gramatical veurem l'ús de les diferents formes del pronom relatiu. De fet, en concret, en té quatre. La forma àtona que, la forma tònica que, la forma personal qui i la forma composta el qual, la qual, els quals, les quals. No és difícil, però hi ha una sèrie d'excepcions que s'han de conèixer. Som-hi, doncs. El pronom relatiu, estrictament el pronom relatiu, no estic parlant ara de l'adverbi relatiu, té quatre formes diferents. La forma àtona que, la forma tònica que, la forma personal qui i la forma composta el qual, la qual, els quals, les quals. La forma àtona que és sens dubte la més utilitzada, la més usada i, deixant de banda excepcions que veurem tot seguit, en general no admet davant ni article ni preposicions. Veiem-ne un exemple: el diputat que s'havia oposat a la moció de censura. La forma àtona que sí que admet l'article davant quan no té antecedent explícit, com ara l'exemple el tren que arriba a les 12 i el que marxa després de les 14 hores. A més, que, quan porta l'article davant perquè no té antecedent explícit, també pot portar preposició davant. Mireu l'exemple: ha vingut amb la clau anglesa i amb la que tu li vas deixar. Quant a la forma tònica que, es refereix a coses i sempre porta preposició davant i mai no porta article davant. Veiem-ne dos exemples: la pala amb què va fer el forat i la raó per què ha tornat. Permeteu-me que insisteixi: la pala amb què, no la pala amb la que. La raó per què, no la raó per la que, o la raó per la que no és correcta, sense article sempre. La forma personal qui del pronom relatiu s'anomena així perquè es refereix a persones, no porta article davant i sí que pot portar preposició davant. Veiem-ne un exemple: la dona amb qui venia no m'era desconeguda del tot. Més sobre la forma personal qui. Sense article davant, sol introduir proposicions subordinades de relatiu substantives, que són aquelles subordinades de relatiu que no tenen antecedent i per tant no són adjectives perquè no fan de complement del nom de l'antecedent, sinó que compleixen la funció de l'antecedent i passen a ser-ne substantives. L'exemple és: qui vulgui podrà repetir. Ara, quant a la forma composta del pronom relatiu, el qual, la qual, els quals, les quals, la primera característica és que concorda en gènere i nombre amb l'antecedent. Per això té les quatre formes: masculí singular, femení singular, masculí plural i femení plural. No es pot fer servir si no hi ha antecedent. Això guarda una mica de relació amb la característica que hem vist abans de la concordança. I finalment, pot substituir les altres tres formes amb algunes restriccions que veurem tot seguit. Per començar, el pronom relatiu compost pot substituir la forma àtona que quan aquesta forma no porta article i només en proposicions explicatives, no pas en especificatives. Per exemple, el gos que bodava
era ferotge. També es pot dir el gos, el qual bordava, era ferotge. Fixeu-vos que aquests dos exemples tenen proposicions subordinades adjectives explicatives. Estan donant una informació suplementària sobre l'antecedent que no modifica el sentit de la proposició principal. Van entre pauses i escrites van entre comes. No es pot fer aquesta substitució de que per al qual quan es tracta de proposicions subordinades especificatives. No puc dir el gos el qual bordava era ferotge. En el cas del pronom relatiu tònic, el pronom compost el pot substituir sempre. Així, jo puc dir avui no duia la llibreta a què ens té acostumats i també puc dir avui no duia la llibreta a la qual ens té acostumats. El pronom relatiu compost pot substituir el pronom relatiu personal quan aquest va precedit de preposició. A l'exemple, el policia amb qui treballa és molt corpulent, el policia amb el qual treballa és molt corpulent. I això és tot el que té a veure amb les normes d'ús de les diferents formes del pronom relatiu.